Hola, bon dia. Bueno, hem preparat una sèrie de galletes d'Inca com a base d'unes 15 o 20 referències de canapès diferents que se poden fer amb una base de galleta. És a dir, la combinació de la galleta d'Inca en tots els productes que hi ha avui en dia en el mercat, pues, pràcticament és infinita. I aquí l'únic que volem és animar-vos un poquet a que tingueu pues, les ganes d'animar-vos i fer a vosaltres a ca vostra. És a dir, com podeu veure, en aquesta taula pues, hi ha una sèrie d'ingredients